Bé, a mi aquest tipus de parlaments trobo que són sempre molt més vius si els fas sense llegir. Però si els fas sense llegir, resulta que quan ha passat l'hora, doncs a vegades només has tocat la meitat del tema i has de córrer i no et cenyeixes i et deixes coses, etc. Per tant, com que em van demanar el text aquest per després publicar-lo, doncs encara que quedi més encarcarat, doncs ho llegiré i d'aquesta manera no em sortiré del que haig de dir. L'art medieval no gaudia de gaire prestigi en els ambients culturals derivats del classicisme, que són els que dominen encara a principis del segle XIX. Era vist com un producte bàrbar que equivalia a la depravació del gust romà i adjectius com absurd, desarreglat, irracional o de forma no era rar que apareguessin en haver de referir-se en aquella època a algun temple medieval si és que es dignaven a esmentar-lo. Em va sorprendre, per exemple, com un personatge d'altra banda tan vinculat al que seria el nostre romanticisme com Francesc Renart i Arús, arquitecte i escriptor i que va ser l'home que estava tan vinculat a Aribau, que li va corregir la de la pàtria, té un discurs terrible parlant de les catedrals gòtiques, dient que eren això, una cosa contrària a tota norma i a tota harmonia, etc. I penses, si una persona que sobre el paper després és un dels noms del proto-romanticisme del nostre país, pot dir coses d'aquestes de l'art medieval, doncs et dona molt la mesura d'aquesta mala fama que l'art medieval tenia, no ja entre els neoclàssics, sinó fins i tot entre gent que ja els hi pressuposaries una altra actitud. El canvi de criteri que va començar a tractar en positiu l'art medieval es va produir al XIX, evidentment, i simplificant podríem dir que va ser una conseqüència del moviment romàntic, que alhora que valorava la llibertat passava també a començar a qüestionar la rigidesa de l'estètica acadèmica i a donar cabuda en una mena de nou cànon, ben diferent de l'anterior, a les grans realitzacions subsistents encara de l'edat mitjana, que d'altra banda cobraven un relleu especial com a relíquies d'una època en la que Catalunya havia estat puixant i independent, valors que el romanticisme celebrà especialment a través del moviment autòcton de la Renaixença. Aquest nou tombant romàntic introduïa amb força la tensió al gòtic i al romànic, que aleshores abusivament entre nosaltres se'n deia bizantí. L'adjectiu romànic normalment no apareix fins més endavant, sinó que en deien bizantí. I per això, massivament, imatges de monuments medievals van aparèixer en les il·lustracions de significatives empreses editorials de l'època editades a Barcelona, com els Recuerdos i Bellezas d'Espanya, sèrie promoguda per Francesc Xavier Parcerisa entre 1839 i que va arribar, perquè són diversos volums, fins a 1872, o una altra sèrie important, que és l'Espanya, sèrie no, perquè en aquest cas només va ser d'un volum, havia de ser tota una sèrie, però no es va quedar amb un volum, l'Espanya obra pintoresca de 1842, una obra de gran qualitat tècnica, amb text de Francesc Pi i Margall, però que no passaria d'un volum, que per cert Pi i Margall també va col·laborar a l'altra sèrie, la de Recuerdos i Bellezas d'Espanya. Les il·lustracions d'aquestes obres, que eren litogràfiques, les dels Recuerdos i Bellezas d'Espanya, aquí he portat com a exemple dels molts que es podien portar aquesta façana de la Catedral de Tarragona,
van posar en circulació gran quantitat de monuments medievals i d'altres també, d'altres estils i d'altres èpoques, que ara no detallaré perquè es tracta de dues iniciatives, d'altra banda ja prou conegudes i estudiades, fins i tot dels Recuerdos y Bellezas d'Espanya hi ha tot un llibre que ve d'una tesi doctoral feta a la Universitat de Saragossa i que analitza exhaustivament l'obra. Prefereixo avui centrar-me aquí en representacions pictòriques, quadres que els pintors d'aquella època van començar ja a produir lliurement a la recerca d'un públic que els adquirís. També per això m'interessa detectar fins a quin punt aquells monuments medievals, l'imatge dels quals s'havia escampat en forma d'estampes il·lustrant obres editorials singulars com les citades, van començar a tenir també un atractiu de cara al comprador particular d'obres d'art, una tipologia d'amant de l'art escassa en èpoques anteriors però cada cop més freqüent al llarg del segle XIX a causa de la nova estructura social derivada de les revolucions burgeses més o menys recents. El fet és que ni els mateixos artistes catalans havien estat abans gaire sensibles als valors de l'arquitectura medieval del país. El pintor purista, o natzarenista, si es prefereix, Pelegrí Clavé, reconeixia en una carta en el també pintor, una mica més gran que ell, però també més o menys de la mateixa filiació estètica, Josep Arrau i Barba, el 1845, després de fer grans elogis de la Catedral de Barcelona, deia Clavé que por la primera vez debo hacer constar esta confesión, la he meditado y gozado de todas sus bellezas, que hasta ahora no he sabido darle el valor que merecían a San Pablo, que era Sant Pau del Camp, Montesión, Santa Àgata, Casa de la Ciudad i Audiencia, que és, evidentment, el Palau de la Generalitat. Aquesta confessió que fa Pelegrí Clavé en la carta, i que no és nova, que ja la vaig publicar en la Història de l'Art Català als anys 80, però que és molt simptomàtica, veiem que el que havia obert els ulls a Pelegrí Clavé davant dels valors de l'art medieval, que ell com a barceloní coneixia però se li feien invisibles fins aleshores, el que li havia obert els ulls havia estat precisament la llarga estada a Itàlia que el Pelegrí Clavé va tenir entre 1838 i 1841, on s'havia donat de la qualitat de l'art de l'edat mitjana, menys tingut fins aleshores per ell pels prejudicis academicistes en els que s'havia format. Amb tot, el que ens ha quedat de moment, mai se sap què es pot trobar, de Pelegrí Clavé dedicat als monuments medievals és molt poc. Tot just aquesta aiguada de la façana de Sant Pau del Camp, en una col·lecció privada que desconec quina és, però que la publica Salvador Moreno, que és l'home que ens va desvetllar en els anys 60 la personalitat de Pelegrí Clavé basat en una quantitat ingent de documentació que va exhumar ell i que publica aquesta aiguada de Sant Pau del Camp com a existent en una col·lecció privada barcelonina que no sabem on és, però que per sort la va reproduir en el seu llibre. Clavé potser va fer més obres d'aquest tipus, però per ara no són conegudes. Val a dir, tanmateix, en descàrrec seu, en certa manera, que l'especialitat de Clavé, molt rellevant en el seu temps, va ser més aviat la pintura d'història, la composició i el retrat, mentre que el paisatgisme o la vista urbana van tenir un lloc molt limitat en el conjunt de la seva obra.
Un altre artista d'aquesta mateixa generació, Claudi Lorenzale, aquí el tenim com disfressat de Dante Alighieri, pintor romàntic format en la doctrina purista, igual que Pelegrí Clavé, també s'aficionà a l'arquitectura medieval, precisament en la seva també llarga estada a Itàlia. I en tornar-ne dibuixar monuments com el del monestir romànic de Ripoll, cap a 1841-42, o el pati del castell de Solivella, 1845, el que després li serviria per fer-ne una pintura a l'oli a la que ja em referiré. Tampoc he portat imatges de totes les coses que esmentaré perquè atomitzaríem l'exposició, simplement a vegades les esmento per no sobrecarregar el discurs. Tornarem sobre Lorenzale. De moment ho deixo aquí. Entre 1847 i 1850, un altre artista, Onofre Alsamora, va fer una interessantíssima sèrie de litografies translúcides que curiosament eren publicitat d'una empresa, o sigui que a mitjans del segle XIX ja hi havia un cert màrqueting en el món publicitari, per a una empresa que era una òptica, l'òptica Corrons de Barcelona, i va recollir en aquesta sèrie, entre altres coses, no només hi havia peces medievals, aspectes de la vida quotidiana de la ciutat i 5 d'elles es situaven en localitzacions gòtiques. El Gran Saló de Llotja, l'interior de Santa Maria del Mar, l'interior de l'església del Pi, que és la que tenim ara aquí en pantalla, l'interior de la catedral de Barcelona i el claustre de la mateixa Seu. Una de les sèries d'aquest conjunt és en el Museu d'Història de la ciutat de Barcelona i de fet n'hi ha més, en alguna col·lecció particular jo n'he vist, perquè evidentment no són peces úniques, sinó que són obres litografiades i per tant destinades a tenir un tiratge superior. De tota manera, col·leccions completes és difícil de trobar-ne a part del museu i d'aquesta col·lecció que recordo que era la del doctor Sarró, el famós psiquiatre, que després no sé on devia anar a parar. És una de les primeres vegades que jo conegui en què els monuments gòtics són descrits entre nosaltres com receptacles de vida contemporània, més que com a relíquies patrimonials. Perquè en els casos anteriors de Parcerissa o de l'Espanya Obra Pintoresca era volgudament mostrant-nos allò com patrimoni arquitectònic. En canvi, en aquest cas, aquí potser en la que he triat, perquè és la que tenia més a mà, potser es veu menys, però n'hi ha d'altres en les que, per exemple, la del Saló de Llotja, veus el Saló de Llotja gòtic i a dintre les persones vestides a la moda del segle XIX que fan una vida quotidiana. Un altre artista, Joaquim de Cabanyes, germà del poeta preromàntic, el dels Preludios de Milira, mort tan jove, Manuel de Cabanyes. Joaquim era pintor i era militar i deixà algunes pintures centrades també en monuments gòtics, com la petita visió de la catedral de Mallorca, perquè ell com a militar va estar destinat un temps a les illes, que és de cap a 1850 i que es conserva en la masia familiar de Vilanova i la Geltrú, la masia de Cabanyes, i que és un tema que va reprendre en alguna altra ocasió com un oli que es conserva al monestir de Lluc, que es diu Palma des de Son d'Oreta, de 1851. I on la mola de la Seu mallorquina centra la composició, com en aquest cas que tenim aquí.
De fet, al marge de l'esmentat Francesc Xavier Parcerissa, qui va fer una aproximació massiva al paisatge natural i també al paisatge monumental del nostre país durant pràcticament tota la segona meitat i més del segle XIX va ser el pintor Lluís Rigal. Aquí el tenim retratat per Ramon Vives, un altre pintor romàntic nostre. I en aquesta aproximació trobarem ja molts exemples medievals, al costat d'altres de barrocs i de més èpoques i estils. El 1842, Rigal ja feia aiguaforts pel llibre ja citat, escrit per Pi Margall, Espanya, obra pintoresca, que, com s'ha vist, incloïa monuments medievals. I en aquest cas, com a exemple, he portat aquest aiguafort de Pedralbes, que és de les obres més antigues conegudes de Rigal, de principis dels anys 40, i Rigal, recordem que es mor el 94 i que fins a finals del segle XIX està perpètuament en actiu. Rigal era, a part d'un artista sensible i pulcre i d'una tècnica depuradíssima, segurament és el pintor català d'aquesta època que assoleix un grau de perfecció tècnica més gran i superior en el de la mitja dels pintors del XIX fins aleshores, tot i que tots eren formats ja acadèmicament, però Rigal, el grau de perfecció de Rigal és molt superior al de qualsevol dels seus predecessors. A part d'això, Rigal era una persona organitzada i aprofitar les noves facilitats socials d'aleshores per viatjar pel territori a fi de conèixer i dibuixar bona part del país. Ho dibuixava tot, i també monuments medievals, com, per exemple, entre els centenars d'exemples que es podien portar, aquest del Castellet de Perpinyà de 1850, o el claustre de Sant Pere de les Puelas de Barcelona, l'any 73-74, el convent del Carme també a Barcelona el 74, que per cert el convent del Carme, que és la seu de la Universitat de Barcelona fins que no es va construir l'edifici d'Elies Rogent a la plaça Universitat, doncs Lluís Rigal hi va dedicar una atenció especialíssima. O sigui, hi ha molts punts i dibuixos dedicats al convent del Carme en el moment en què s'estava ja deteriorant. Les ruïnes de l'església gòtica de Tossa l'any 76, l'església de Sant Joan Samora de Sant Joanens d'Hortons també el 76, l'església del convent de les Magdalenes el 77, Santa Maria de Terrassa el 78, la catedral de Barcelona el 79, o els monuments de Ripoll i dels monestirs de Ripoll o Sant Joan de les Abadeses el 81. N'hi ha molts més exemples entre els dibuixos conservats de Rigal, però potser menys rodons, per dir-ho així. Val a dir que només a la col·lecció de la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi ja hi ha 700 dibuixos i aquarel·les de Rigal, molts dels quals de temàtica monumental medieval, i que en la col·lecció del Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona també n'hi ha moltíssims, i en moltes col·leccions privades i en molts altres museus. O sigui que Rigal, que era un personatge que va ser professor i després director de l'Escola Oficial de Belles Arts, o sigui, de l'Escola de Llotja, doncs destinava els hiverns a fer de professor, però els estius els destinava en bona part a anar per tot el territori i prendre apunts d'una manera exhaustiva de tot allò que veia, i es pot fer fins i tot com un plànol dels itineraris del que havia fet Rigal anant per aquests mons, i per Catalunya sobretot, però també de vegades entrava fins bastant amunt de França,
i normalment això ho feia quan estava lliure de les classes, o sigui, els estius. Fins i tot algun monument neomedieval també va treure l'atenció de Rigal. En aquest cas volia portar la fotografia perquè era fàcil, però es troba per internet perquè estan a la col·lecció de Llotja. Em refereixo a l'església del convent neogòtic del Sagrat Cor de Sarrià, en un dibuix que fa 1870 i que era obra d'un col·lega acadèmic de Rigal, que era l'arquitecte Josep Casademunt, que va ser un dels primers, el primer arquitecte català a inspirar-se en formes gòtiques, i que havia mort feia poc, quan Rigal va dibuixar acuradament l'esmentada construcció seva, aquest convent del Sagrat Cor, i el que fa pensar potser en una mena d'homenatge callat, pòstum, de Rigal en el seu company, en l'arquitecte medievalista recent traspassat. Si ara farem dues coses. Primer, mirar les obres exposades de tema medieval i que coneixem a través dels catàlegs de les exposicions de Belles Arts que al llarg del segle XIX es van celebrar a Catalunya, i després mirarem les obres que segurament o que no consta que fossin exposades però que ens han arribat fins aquí, que en molts casos no coincideixen. De les obres exposades diríem que en els ambients romàntics de l'art català es començava ja a tenir un respecte palpable per l'art medieval, i això es pot exemplificar en el fet que la primera obra del primer catàleg de l'aleshores nova Associació de Amigos de les Belles Artes de Barcelona, l'any 1847, ja era el claustre del derruït convent de Santa Caterina de Barcelona de Josep Arrau i Barba. Aquí tenim, abans l'hem esmentat com a receptor de la carta aquella de Pelegrí Clavé, a Josep Arrau. I segurament aquest claustre del derruït convent de Santa Caterina de Barcelona, segurament, no en tenim la confirmació al 100%, però és molt fàcil que sigui així, sigui l'obra que pertany al Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona, que és la que tenim aquí en pantalla. Santa Caterina, el convent de Santa Caterina, en ser amenaçat pels fets de la revolta de 1835, havia estat un cavall de batalla pels nous artistes romàntics, que aleshores eren molt minoritaris en nombre i també en els seus anhels eren molt minoritàriament sentits en els ambients cultes del nostre país, i tanmateix no van aconseguir salvar de la destrucció el que es conceptuava com el tercer gran monument gòtic de la ciutat, i en aquella mateixa exposició, Lluís Rigal, a l'exposició de 1847, Lluís Rigal hi va mostrar una aiguada de l'interior de la catedral de Tarragona i un altre pintor romàntic del que ens ha quedat menys informació, Francesc Dalmases, una vista de Santa Cecília de Montserrat. Tanmateix, el tema arquitectònic medieval, bé que hi apareixia de tant en tant, encara no era gaire freqüent en aquelles exposicions. Recordem que aquesta sèrie de l'Associació de Amigos de les Belles Artes de Barcelona es van anar fent anualment durant un decenni ben bé, i gràcies als catàlegs podem detectar la freqüència en què apareixien temes de monuments medievals. Ja dic que no era gaire freqüent, però sí que prou present com perquè significativament en puguem parlar. I eren les úniques exposicions col·lectives regulars que es feien aleshores a Barcelona. A l'edició de 1849, l'abans esmentat Claudi Lorenzale
i va exposar l'interior del castell de Solivella de Queralt, que abans l'he esmentat com a dibuix, que també es conserva, del propi Lorenzale, i que encara ara és en la col·lecció dels descendents del pintor, que són la família Rogent de Collbató, o sigui, la família del mateix Elies Rogent, arquitecte, que estaven emparentats amb Lorenzale, que encara actualment es conserva en la seva col·lecció. L'any següent, o sigui, la següent exposició d'aquesta sèrie dels Amigos de les Belles Artes, el 1850, Alexandre de Grau, un pintor que avui el coneixem més per referències escrites que no pas perquè coneguem gaire obra seva, i va exposar uns claustres de Sant Pau del Camp, a Barcelona. Al 51, un altre romàntic notable, més actiu a la banda de Tarragona, Miquel Fluixenc, va presentar un sepulcre d'un dels reis d'Aragó a Santes Creus, i el mateix Lluís Rigal hi exposà un interior del temple de Sant Miquel a Terrassa. La següent, 1852, Miquel Fluixenc torna a insistir en un tema medieval, exhibint una vista de l'entrada del monestir de Poblet, pintada l'any anterior, i una altra del celler del mateix monestir, mentre que Lluís Rigal hi va portar una vista de Sant Jeroni de la Vall d'Hebron, on feia constar que s'havia destruït el 1835, o sigui que això s'exposa al 52 i no sabem si és un dibuix que Rigal havia fet en el seu moment o que el va més o menys reconstruir per descripcions o vés a saber què. La qüestió és que ho exposa i ho diu obertament, diu que és un monument destruït el 35. També exposa el castell d'Orís i fa constar també tal com era en el 1841, o sigui que també exposa aquella obra però amb voluntat retrospectiva, per dir-ho així. Un altre artista notable del moment, Enric Farau, Enric Farau i Alsina, aquí el tenim dibuixat pel seu parent Ramon Martí Alsina. Enric Farau va exhibir en l'exposició de 1853 les muralles de Barcelona enderrocades l'any anterior, que és un oli magnífic, que pertany actualment a una col·lecció privada de Mataró, i el 1856 Ramon Martí Alsina exposava unes ruïnes del Castell de la Roca en la mateixa sèrie d'exposicions. L'esmentat paisatge urbà de Farau, aquest que tenim aquí, és extraordinari per la seva perfecció i detall, insòlit en aquell temps, en el que s'explica perquè el pintor el va poder fer amb tota tranquil·litat des de casa seva, és a dir, sense presses ni pressions, perquè pintar això des d'un lloc públic moltes vegades despertava suspicàcies, fins i tot que se sap de molts casos de pintors que havien sigut detinguts per pintar en públic perquè s'interpretava que podien desvetllar secrets militars. Pensem que les muralles eren territori militar, no? I per això hi ha tan poquíssimes representacions fidels. Molts dels paisatges d'aquesta època exposats són paisatges refets mentalment a partir de visualitzacions, i en canvi en aquest cas, que és un cas molt excepcional d'obra fidedigna i magníficament detallada, no? I el secret és que Enric Farau vivia en una casa d'un pis alt dels inicis del carrer Nou de la Rambla, tocant a l'actual Paral·lel, que passaria per aquí, que evidentment encara no existia, el Paral·lel, i just a la dreta, i aquí és
sap greu, just a la dreta, apareixeria Sant Pau del Camp, però ja queda tallat pel mar, diguéssim. O sigui, cap aquí apareixeria Sant Pau del Camp. Val a dir que aquest grup de cases d'aquí encara actualment es poden veure. O sigui, tot això altre ha desaparegut, tot això és l'actual Poble Sec, i la muralla ara hi passa el paral·lel per sobre, però aquest grup de cases, curiosament, encara les podem veure actualment. Fins al 1859, que és l'any de l'última exposició d'aquesta sèrie dels Amigos de les Belles Artes, no he detectat cap altra obra representant un monument gòtic o romànic als catàlegs d'aquella sèrie d'exposicions d'art, pionera a Catalunya del mercat de l'art vivent en el segle XIX. En realitat, no són moltes les obres d'aquestes característiques que es van exposar públicament a Barcelona, però són suficients per veure que s'havia produït un interès positiu per l'arquitectura medieval entre els artistes moderns. I si no hi havia més quadres d'aquest tipus a les exposicions, potser caldria atribuir-ho a que l'interès dels artistes, en general formats a Llotja, d'on havia partit l'afany reivindicatiu de l'art medieval, encara no devia ser compartit pel gruix del públic, que en definitiva era qui comprava les obres d'art. Al marge de les exposicions de Barcelona, a les Nacionals de Belles Arts de Madrid, Francesc Xavier Parcerisa, abans citat com a litògraf, tot i que molt més conegut per aquesta activitat de litògraf, va guanyar medalles, terceres medalles, per pintures que també se centraven en l'art gòtic. El 1860 va obtenir un premi per un exterior de la catedral de Burgos, que és el que tenim ara aquí en pantalla, que es conserva, pintat l'any anterior, i que es conserva al Museu del Prado a Madrid, o que pertany al Museu del Prado a Madrid. I el 1862 va guanyar una altra tercera medalla per Capilla Mayor de la Catedral de Barcelona. En anys successius, Parcerisa es va tornar a presentar, però el premi mai va ser més gran de consideració de tercera medalla, i el va obtenir per un claustre de la Catedral de Barcelona l'any 64 i per un interior de la Catedral de Tarragona el 67. A poc, el tema dels monuments medievals s'anava introduint i així, uns anys després, quan el 66 va tenir lloc l'exposició d'objectes d'art de l'Acadèmia de Belles Arts de Barcelona, ja hi va haver més obres d'aquest tipus exhibides. L'esmentat abans, Onofre Alsamora, ja hi exposava una vista del claustre de la catedral de Barcelona, una de l'absis de la mateixa catedral i un interior de Santa Maria del Mar, per exemple, en aquesta exposició singular de 1866 celebrada a l'Acadèmia. I un especialista en vistes urbanes procedent de Trieste, que podem considerar que és l'únic pintor de la tradició vedutista italiana que tenim entre nosaltres, afincat definitivament a Barcelona abans del 1860, Achille Battistuzzi va portar a la mateixa exposició, la del 66, una altra vista del claustre de la Catedral de Barcelona i un esbós de l'interior de la mateixa catedral, que pot ser l'obra d'aquest tema i datada del 66 que hi ha al Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona i de la qual només he trobat reproduccions de molt poca qualitat i que per això no he portat aquí per projectar-les. Martí Alsina hi va exposar, en aquesta mateixa exposició del 66, una vista de la Torre del Palau, ja enderrocada aleshores, i Frederic Trias, una pintura de les ruïnes de l'antiga col·legiata de Santa Anna de Barcelona. Aquesta col·legiata de Santa Anna va ser exposada, la façana d'aquest mateix monument de Santa Anna va ser exposat per Achille Battistuzzi, l'esmentat Battistuzzi, a l'exposició d'objectes d'art de la Societat per Exposicions de Belles Arts de Barcelona de 1868, que era una nova sèrie d'exposicions de belles arts
que es va iniciar aquell any i que va durar fins a 1874, exposicions periòdiques, diguéssim, d'artistes vivents aleshores, i que es consolidaria entre nosaltres el sistema de difusió de l'art a través de les exposicions col·lectives, que és un sistema que ja estava aleshores força arrelat a ciutats europees i que entre nosaltres havia tingut ja la presència de l'esmentada sèrie que hem dit abans de Los Amigos de las Bellas Artes. El pintor d'Olot, Josep Berga, va exposar en aquest mateix any, en aquesta exposició, dos interiors de Sant Pere de Galligants, que eren l'obra definitiva i l'esbós per aquesta obra definitiva, i un ara desconegut Oleguer Llaveria va exposar aleshores també un monestir de Pedralbes. A l'edició de 1870 d'aquesta nova sèrie de la Societat per Exposicions de Belles Arts de Barcelona, el mallorquí Nicolau Sureda va exposar un interior de la Catedral de Palma i a l'edició següent, la del 71, que resultaria molt més fecunda en temes monumentals medievals, es van mostrar aquarel·les dels claustres de Santa Anna i de Montsió, obra de l'ara poc conegut Pere Dòria, mentre Tomàs Moragues hi exposava la porta dita bizantina de Sant Pau del Camp. Totes aquestes obres que dic només les coneixem perquè apareixen en el catàleg, o sigui que potser algun dia els hi podrem posar cara, però ara per ara només sabem que van existir i que es van exposar. Allà mateix, o sigui a l'edició del 71, Josep Nicolau, que era més conegut com a gravador calcogràfic que no pas com a pintor, va exposar un claustre de Santa Anna i Agustí Rigal, que va seguir les passes del seu pare, Lluís Rigal, mostrant un estudi de Casa de l'Ardiaca de Barcelona i de la Torre Gironella. Aquesta Torre Gironella, no sabem si era un dels monuments de Barcelona o d'una Torre Gironella que hi havia a Girona, on, per cert, Modest Urgell, el pintor Modest Urgell, que va residir uns anys a Girona, va representar Sant Pere de Galligants en una obra exposada també a la mateixa exposició que estem referint. El mateix any de 1871, al marge d'aquestes exposicions seriades de la Societat d'Exposicions de Belles Arts, hi va haver una gran exposició a Barcelona titulada Exposición de Agricultura, Indústria i Belles Artes, que va inaugurar el rei Amadeu de Savoia i que es va celebrar a l'edifici que ja existia de la Universitat de Barcelona, el nou edifici de l'Elies Rogent. Batistuzzi allà hi va exposar 4 temes de Poblet, un d'ells a la sala capitular, i diversos dibuixos a llapis del mateix lloc. I, de fet, en el gabinet de dibuixos i gravats del Manac hi ha un claustre de Poblet de Batistuzzi quadriculat per ser traspassat a una composició més gran i que podria referir-se a això, però com que Batistuzzi tota la seva vida es va dedicar a retratar, per dir-ho així, els monuments catalans, tampoc podem saber si equivalia en aquesta obra o en una obra posterior o anterior. En la mateixa exposició, un tal Josep Tomàs, i fixin-se que surten molts noms que no coneixem ni els que ens hem dedicat al segle XIX, o sigui, molts d'aquests noms, el Pere Dòria, l'Oleguer Llaveria, el Josep Tomàs, són noms que ara no ens diuen res, però que aquest Josep Tomàs hi va portar 2 obres gironines, una de Sant Pere de Galligants i una altra de Sant Feliu, mentre que un altre pintor que no ens diu res avui, Jacint Torres, hi exposava una vista de la Catedral de Barcelona. Un claustre d'aquesta catedral, pintat per Batistuzzi, va concórrer a l'edició següent, la de 1872, de la Societat d'Exposicions de Belles Arts, i a la següent, la del 73, Alsamora, Onofre Alsamora, hi va portar una aquarel·la representant l'antiga església de Sant Francesc, o sigui, de Fra Menors, amb la muralla de mar, que estava al costat,
partint de vés a saber quina font, perquè la vista es situava, o sigui, declaradament es situava a 1830, quan l'artista era, de fet, un nen i, a més, no vivia aquí. Batistuzzi portaria de nou una obra de la catedral, aleshores, i un altre pintor, Benito Belli, va exposar un pati del Palau del Bisbe. I a la mateixa mostra, un valencià, Vicent Borràs, va exposar un quadre de la Torre de Quart de València. Pedro Nemo, que ja l'hem vist anteriorment, va portar aquarel·les de Sant Martí de Provençals i del claustre Santa Anna, i Frederic Trias una vista del convent de Montsió. I a més, Josep Torres va portar dos temes de l'interior de l'Audiència, que recordem que era el Palau de la Generalitat, que consistien en l'antiga sala del consistori i la capella de Sant Jordi. Un altre pintor, del que avui en queda molt poca memòria, Manuel Albi, o Albí, exposà dues obres de l'antic convent del Carme de Barcelona, el claustre i l'església, i una aquarel·la del claustre de la catedral de Barcelona a l'edició de 1874 d'aquesta Societat per Exposicions de Belles Arts, on el claustre de la catedral també va aparèixer pintat per una dona, que és la primera vegada que trobem en aquest discurs una pintora, que es deia Pilar Menacho, de la qual només en tenim aquesta referència, no se li coneix de moment grans dades biogràfiques, i també per un tal Vidal i Ríos, per un pintor també Vidal i Ríos, i per un altre pintor que es deia Josep Anglada, que segurament, dedueixo, i aquí he portat un retrat d'ell, era el Josep Anglada Llacuna, pintor que s'havia dedicat bàsicament a pintura decorativa, que es guanyava bé la vida, diguem, fent, decorant carruatges, però que era un pintor, evidentment, i que de tant en tant devia voler sortir, diguem, d'aquesta especialitat molt comercial de pintar carruatges, i que es posava, i que concretament aquest Josep Anglada Llacuna era el pare del que va ser famós pintor modernista Hermen Anglada Camarasa. El tantes vegades esmentat Achille Batistuzzi va portar també en aquesta exposició dues obres sobre la mateixa catedral de Barcelona. Agustí Rigal una, i Martí Alsina va exposar les ruïnes de la capella de l'Àngel en enderrocar-se les muralles de Barcelona. El claustre de la catedral barcelonina era ja el tema més freqüent entre els pintors que triaven un monument medieval com a motiu d'un quadre. A l'exposició de pintura i escultura de la Societat Econòmica d'Amics del País de 1876 se'n presentaren dos d'obra d'Indalès i París, i mentre que Batistuzzi hi va exhibir un fragment de Santa Maria del Mar i Lluís Rigal un castell, i un altre pintor que es deia Joan Salom, que era de Sants, va exposar un quadre del monestir de Pedralbes. Objecte també allà mateix d'una aquarel·la de Pedro Nemo, que igualment n'hi exposà una altra de les ruïnes del convent de les Caputxines de Barcelona. El mateix any 76, i una altra exposició, en aquells anys van proliferar ja les exposicions col·lectives, que era la del Centre de Mestres d'Obres de Catalunya, a Barcelona, l'abans esmentat Manuel Albi hi va mostrar uns claustres de Santa Anna, un quadre de la catedral de Barcelona i tres dibuixos a llapis d'aquesta catedral que també era representada en el seu interior per Indalès i París. I Ramon Alorda, un pintor, aquest sí ja més conegut, hi va presentar un monestir de Pedralbes. I el mateix 76, en una altra exposició, la d'objectes d'art que feia una galeria particular, la del senyor Bassols a Barcelona, Batistuzzi va presentar dues aquarel·les d'interiors, que una corresponia a Santa Maria del Mar i l'altra a la catedral. Però fora de Barcelona també hi havia exposicions.
I en les del Centre Artístic d'Olot, el 1877, Ramon Alorda hi va presentar una aquarel·la del portal de Santa Madrona, de Barcelona. I a la de l'any següent, d'Olot també, un pintor de cognom Serradell hi va presentar una col·legiata de Vilabertran. A l'edició del 79, J. Marès, actualment desconegut, que potser estava relacionat amb el llibreter Marès, que després va ser avantpassat de l'escultor Marès, que abans ja esmentava la doctora Fontcoberta, i va exposar una pintura de l'església bizantina, altre cop, l'adjectiu bizantí sempre surt, de Sant Joan les Fonts. I la del 81, o sigui, la sèrie d'exposicions del Centre Artístic d'Olot del 81, Lluís Buixó, un pintor magnífic però que va morir molt jove i que era membre del Cercle de Sant Lluc, va portar dues pintures de Pedralbes. Per fi, a l'exposició regional de Vilanova i la Geltrú de 1882, Gaietà Benavent hi va exposar unes ruïnes del Palau de Barcelona i Francesc Llorenç un dibuix a llapis de Sant Pere de Terrassa i l'esmentat Lluís Buixó, un claustre de Santa Anna de Barcelona. Tanco aquí el rastreig de catàlegs d'exposicions del 19, no perquè s'acabi el 19, perquè estem en els anys 80, però a partir d'aleshores ja es pot donar com per començar d'una altra època. Ja començarà, per dir-ho així, l'època del modernisme, en la que, d'altra banda, la freqüència de mostres públiques d'art en el nostre país es va multiplicar enormement, tant públiques com privades, perquè van proliferar ja molt les galeries d'art o les botigues que exposaven en els seus aparadors obres d'art. Amb el que hem pogut observar fins ara, hi ha tanmateix prou informació per tenir una idea del paper que havia jugat ja la temàtica monumental de l'edat mitjana en la pintura i el dibuix catalans vuitcentistes. Si només ens fixem en les obres exposades, de totes aquestes que he esmentat, d'una manera bastant avorrida, però que sempre les llistes de coses són informatives però són avorrides, i evidentment n'hi poden haver més en exposicions de les que es desconeix el catàleg, el monument medieval que més atreia els pintors en aquella època era la Catedral de Barcelona, amb una vintena llarga de peces exhibides al llarg d'aquests anys que he ressenyat. Després, curiosament, el segon monument més representat era Santa Anna, també a Barcelona, amb 7 obres, i a continuació, amb 6 cada un, els monestirs de Poblet i de Pedralbes. Sant Pere de Galligants va ser objecte de 4 representacions exposades i a continuació trobarem Santa Maria del Mar amb 3, i monuments tan destacats com Sant Pau del Camp, les esglésies de Terrassa o el Palau de la Generalitat només van generar un parell d'obres exposades cada un, com Montsió, com el Convent del Carme o com la Torre de Palau. I la resta de monuments, que eren que algun pintor els hi prestés atenció, que són una vintena llarga i alguns de molt importants, només van aparèixer un cop en la sèrie de catàlegs consultats. Bé, aquestes serien el rastreig del que sabem que es va exposar de monuments medievals en aquesta època. Però aleshores ja he advertit que faria una altra anàlisi partint d'algunes altres obres que ens són conegudes però que en canvi no les detectem en els catàlegs exposats en l'època i per tant segurament o no van ser exposades o van ser exposades amb un altre títol. Però en canvi sí que ens han arribat fins a nosaltres i que per tant les tenim en consideració. Com hem vist, Lluís Rigal va ser l'artista que d'una manera més sistemàtica retratà monuments medievals a Catalunya. Però usualment ho feia per ell mateix. O sigui, tot aquests 700 dibuixos de l'Acadèmia i els centenars que hi ha en el Museu d'Història i en altres institucions que són dibuixos i aquarel·les, no eren per exposar, o sigui, els feia per gust, els guardava per ell. I la gran majoria d'aquests dibuixos i aquarel·les no van veure la llum pública. I en canvi, la seva activitat expositora de pintures era constant.
Lluís Rigal és dels pintors que apareix més sovint i amb més quantitat d'obres exposades en els catàlegs de les èpoques. Rigal, en els seus dibuixos fets del natural, es mostrava fidelíssim en l'original, però quan elaborava al taller pintures a l'oli, hi introduïa moltes variants i feia composicions basant-se, de vegades, en apunts d'origen diferent. Per això són ben poques les obres exposades per Rigal que en els catàlegs s'identifiquen amb un nom concret d'església, convent o casal. L'oli més conegut de Lluís Rigal que representa un monument medieval és aquestes ruïnes de 1865 de grans dimensions que pertany al Museu Nacional d'Art de Catalunya. I, de fet, és una fantasia, o allò que en deien un capritxo, ja que es basa parcialment en un apunt del natural d'un monument, que no queda clar quin és, que aquí, com que és un simposi de medievalistes, potser tindrem la sort que algú ens diu on correspon això que estem veient aquí, jo no he aconseguit saber-ho, però completat per altres elements trets d'altres dibuixos. Concretament, aquesta obra, la llàstima és que no l'he pogut portar, però en part es basa en un dibuix de Lluís Rigal que jo només el conec per fotocòpia de fotocòpia de fotocòpia i que, per tant, és impresentable, en el que apareix, en el dibuix, que presumiblement està fet del natural, tota aquesta part apareix molt clarament dibuixada. I, en canvi, tot això d'aquí al darrere, que això clarament és un absis, en aquell dibuix no hi és. O sigui que el Rigal devia considerar que això solet tenia poc pes i a l'hora de fer un quadre, que era per vendre i era perquè quedés brillant, doncs li va afegir l'absis aquest. Això és una cosa, ja dic, molt habitual en aquella època. A fi, segurament, d'això, de tenir un producte, diguem, més escenogràfic. Un altre dels grans pintors d'aquesta època, Ramon Martí Alsina, aquí el tenim autorretratat, el fecundíssim gran representant del realisme pictòric vuitcentista a Catalunya, va deixar constància en olis importants de temes d'arquitectura medieval com les ruïnes del Palau a Barcelona del 59, que estan en el Mnac, o les ruïnes de l'església del Sant Sepulcre, que és el tan esmentat monestir de Santa Anna del 62, que també és el Mnac. I el també esmentat Josep Berga i Boix, que és el patriarca de l'escola d'Olot, que no era gaire donat a sortir dels seus temes habituals de paisatge natural, a part de les seves obres que ja he ressenyat en exposicions, va pintar un primerenc i encara inhàbil interior a l'oli sobre cartró de Sant Feliu de Girona el 1867, que no l'he portat perquè realment és molt fluix encara, i en canvi hi ha del 73 una magnífica aquarel·la, bé, aquí tenim un autorretrat del Josep Berga, una magnífica aquarel·la de Vilabertran de 1873. Totes dues peces es conserven, la de Sant Feliu i la de Vilabertran, en el Museu Comarcal de la Garrotxa a Olot. Però potser més interès documental té per nosaltres el dibuix que Josep Berga va fer de la portada romànica de Ripoll al 67, destinat en el projecte de restauració que la Real Acadèmia de San Fernando va encarregar a l'arquitecte Martí Sureda i que posteriorment, de cara a restaurar el monument, i que com és sabut acabaria sent restaurat per Elies Rogent, i per tant això formaria part d'una tasca que no va arribar. Aquest dibuix potser es conserva, potser a San Fernando el tenen, però jo el conec per l'exposició que es va fer d'obres de Josep Berga, que es va fer al Museu d'Olot l'any passat, i es conserva a través d'una fotografia de l'època, d'una fotografia antiga de Josep Boades, que és el mateix fotògraf que ens retrata a Berga, aquí a la dreta, fotogràficament, en el
en l'àmbit mateix de Ripoll. I són fotografies antigues que es conserven en l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. El tants cops actiu Achille Batistuzzi va pintar un delicat i poc conegut pati del Palau de la Generalitat el 1870, que es troba en una col·lecció particular, i a part de les obres ja ressenyades abans, localitzades o no, va pintar la Catedral de Barcelona el 77 a l'oli, el 79, el 86, en obres que es conserven en el Museu Nacional d'Art de Catalunya, la primera, i el Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona, les altres dues. I de fet, fins i tot anecdòticament direm que l'obra més coneguda d'aquest pintor, de Batistuzzi, que és el Pla de la Boqueria de 1873, que és una obra d'ambient absolutament modern, de la que hi ha dues versions, una al Manac i l'altra al Museu d'Història de la Ciutat, i un estudi al llapis en el gabinet de dibuixos del Manac, també hi té una presència eminent un altre monument gòtic barceloní, que és el Campanar del Pi. Curiosament, hi ha un altre artista procedent de Trieste com Batistuzzi, pintant entre nosaltres. És Joaquim de Mosterini. La seva obra, tanmateix, no es va difondre pràcticament mai, o potser mai, a través de galeries i exposicions com les altres, sinó que semblava respondre a encàrrecs de particulars. A part de que Mosterini es va dedicar també a fer una cosa que avui dia la tenim molt ignorada, que són clixés de projecció il·luminats a mà, destinats a il·lustrar sessions públiques o semipúbliques. I n'hi ha una bona col·lecció d'això en el Museu d'Història de la Ciutat. A més, es coneixen de Mosterini bàsicament aiguades sobre paper, molt més que pintures de format convencional. Hi ha una 70 d'obres seves en l'esmentat Museu d'Història de la Ciutat, on apareixen el monestir de Pedralba, Santa Anna, Santa Maria del Mar, el claustre de Junqueras, panteons de Santa Caterina i molts altres monuments, i encara moltes col·leccions particulars, com aquest que és les ruïnes del convent de Fra Menors. I sobresurt de Mosterini especialment l'àlbum d'aquarel·les conservat a la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, curiosament no formava part del patrimoni de l'Acadèmia, però en època relativament recent es va poder adquirir, cosa rara perquè l'Acadèmia té molt pocs recursos econòmics, però donada la importància d'aquest àlbum es va poder adquirir, que hi ha un centenar de vistes de carrers i monuments barcelonins, que molts d'ells són medievals. Mosterini devia fer moltes d'aquestes composicions directament, però altres les devia recrear partint de models anteriors o d'informacions conegudes, ja que hi ha monuments que, pel que sembla, ja no existien o no devien existir quan ell els va representar en una època imprecisa, perquè normalment no datava les seves composicions, però que sembla que es centrarien sempre cap als anys 60 i 70 del segle XIX. Un altre pintor d'aquest moment, Pere Borrell del Caso, tot i ser sobretot un pintor de figura, també es va abocar a pintar el claustre de la Catedral de Barcelona, del que va fer una ambiciosa vista, així picada, diríem, nocturna, en nit de lluna, anterior a 1878, que ara es conserva al Museu d'Història de la Ciutat, tot i que durant molt temps va estar en mans particulars. Pintar aquest tipus de coses no era habitual, ja ho hem dit abans, perquè calia trobar un punt de vista còmode, però Borrell tenia aleshores el seu estudi a tocar de la catedral, on ara és la plaça Garriga i Bachs, i això afavoria que pogués abordar amb dedicació i tranquil·litat un tema com aquest sense sortir de casa seva, com ho havia fet una vintena d'anys enrere, com s'ha vist, Enric Farau, amb la muralla de terra. I per aquest mateix motiu, Borrell també va poder pintar un terrat del carrer del Bisbe, centrat en el cimbori encara sense l'agulla de la Catedral de Barcelona, que està en col·lecció particular, i que és una composició que desenvoluparia en dimensions més grans el 1891 amb el títol de Veïnes al Terrat. I anys després
de la primera vista de la catedral de Barcelona, Borrell en faria una de nova, ben insòlita, de l'absis, de cap a 1887, que des de fa molt poc temps forma part de les col·leccions del Museu de l'Abadia de Montserrat per donació del col·leccionista que la tenia. I això també està pintat des del nou estudi, o sigui, Borrell va tenir dos estudis successivament i un estava en una banda, diguem, de la catedral i l'altre estava a la part posterior, al carrer de Paradís, concretament. Però Borrell era de Puigcerdà i sempre va mantenir-hi casa, tot i residir i treballar a Barcelona, on la seva acadèmia privada de dibuix i pintura va ser un dels grans referents de la pedagogia artística al seu temps, amb deixebles que serien pintors de primer ordre. De Puigcerdà ens va deixar en més d'una ocasió quadrets de la porta gòtica de l'església de Santa Maria, el 1886, olis que li van servir per fer una de les seves composicions més difoses, un bateig a Puigcerdà, que existeix, però el col·leccionista no va deixar que fos fotografiat modernament a la persona que va fer el catàleg general de la seva obra, que és Andrea Pasqual, i per tant només el coneixem per fotos antigues en blanc i negre. Aquesta portalada del segle XIV va ser reconstruïda després de la Guerra Civil Espanyola adossant-la a l'església de Sant Domènec de Puigcerdà, ja que Santa Maria, exceptuant el campanar, que encara existeix, va ser enderrocada per la CNT-FAI l'any 1936. I un altre dels grans noms de la pintura del XIX, Modest Urgell, va utilitzar des de com a mínim 1880 l'absis de l'església romànica de Sant Joan de Bellcaire per protagonitzar algunes de les seves característiques pintures centrades en un element eclesial solitari. Urgell va reutilitzar més d'un cop, com en ell era habitual, aquest tema concret en altres pintures, però no sembla que mai hagués identificat també el nom de l'església. Tanmateix, sí que es coneix un dibuix seu a la mina de plom i tocs d'aquarel·la sense datar que representa Sant Joan de Bellcaire, que està en el gabinet de dibuixos del MNAC, i en el que el nom de Bellcaire hi és explícitament escrit al peu del dibuix pel mateix artista. Val a dir amb això que el novel·lista Jaume Cabré parla d'una pintura d'Urgell, diu ell, molt coneguda, basada en l'església romànica de Sant Pere de Burgal. Segurament és una confusió perquè en certa manera es poden assemblar aquesta i Sant Pere de Burgal. En cas que existeixi, jo no la conec i més aviat crec que el Jaume Cabré deu confondre Bellcaire amb Sant Pere de Burgal. Ho dic perquè surt amb una de les seves, el toc d'una de les seves obres. No és freqüent que pintures d'Urgell reflecteixin exactament un monument concret i més aviat ell preferia, com havia fet Lluís Rigal, que d'altra banda era mestre seu, retocar els elements arquitectònics que ell utilitzava en les seves composicions i fer-ne recreacions no necessàriament fidels a cap model i per això no els hi posava cap nom concret. Hi ha pintures seves on apareix un cimbori que s'inspira clarament en el del monestir de Sant Daniel de Girona, però de fet no deixen de ser recreacions que parteixen d'elements sols perquè surt el cimbori però que el context no té res a veure amb el context real de Sant Daniel. I per això obertament poques vegades els seus paisatges reflecteixen d'una manera declarada un monument concret. Segurament podrien aparèixer molts altres exemples de pintura catalana del XIX i espero que apareguin, on monuments medievals hi tinguin protagonisme. I no diguem ja quadres més generals en els que de manera ocasional hi pogués aparèixer una església
o un element ambiental d'origen medieval. Però potser avui aquí ja s'ha donat un tast prou significatiu d'aquesta temàtica en l'art català vuitcentista. És una presència que s'ha de concloure que no és pas negligible, però que d'altra banda tampoc és abassegadora, malgrat la força positiva que havia assolit el romanticisme, amplificat per la Renaixença en el nostre país. Moltes gràcies.